compte enrere perquè arrenqui el Mundial d'Handbol Femení aquí a Granollers. Avui queda exactament un mes perquè es disputi el primer partit del Mundial. Avui aquí a la plaça de la Porxada s'ha inaugurat l'oficina d'atenció al Mundial, on s'atendran a totes aquelles persones que vulguin informació sobre aquest campionat. Qui ens ho pot explicar millor és l'Álvaro Ferrer, regidor d'Esports de Granollers. Bona tarda. Hola, bona tarda. Ja ho teniu tot a punt o què? Quasi. Avui s'inaugura aquí a la Porxada l'oficina d'atenció al Mundial, que la tenim aquí darrere. Què hi podrà trobar la gent quan vingui aquí a l'oficina? Doncs aquí el que busquem és que hi hagi un punt d'atenció, que tots els ciutadans i ciutadanes, siguin de Granollers o de fora, quan arribin al centre de la ciutat trobin un punt on puguin tenir tota la informació relacionada amb l'activitat esportiva i paral·lelament també tota la informació que tingui a veure amb el que passa a la ciutat. És la primera vegada que Espanya acull un Mundial femení. Com ho valoreu vosaltres això? Què significa per Granollers un esdeveniment d'aquestes característiques? Doncs, bueno, per nosaltres sentim un especial orgull de que Granollers sigui la capital de l'esport femení durant aquests dies, i això va molt alineat, molt més enllà de tot el que té a veure amb l'esport, no? Som una ciutat que lluita contra les desigualtats, aquest Mundial que volem que sigui una punta de llança per aquesta lluita contra les desigualtats. Moltes gràcies, Álvaro Ferrer, regidor d'Esports. Moltes gràcies a vosaltres. I en aquest acte inaugural també hi ha un espai on s'està fent un grafiti, l'està fent la il·lustradora Clara Saez. Clara, t'interrompem un momentet. Clara, explica'ns què és el que estàs fent aquí avui. Bueno, això és un mural que representa una mica el Mundial d'Handbol Femení. Llavors hi ha tres noies que estan en dues posicions d'atac i una que està en defensa. Llavors una mica doncs, per resumir el Mundial. I què és el que destacaries? O sigui, què podem veure reflexat aquí en el mural? Doncs aquestes dues posicions que es donen quan es juguen en vol, no? I també he agafat els dos colors de corporatius de la campanya, el blau i el taronja. També una mica que hi ha una mica de diversitat i bé, que m'ho estic passant molt bé fent-ho. Queda poquet perquè acabis? Sí, queda ara els detalls. Em falta fer algunes cares i algunes línies més de les sabates i així, però ja pràcticament està acabat. On estarà aquest mural? On el podrem veure? Em sona que serà el fotocall del Mundial, no? Llavors la gent es podrà fer fotos amb aquest. Sí. Doncs moltes gràcies, Clara. Ja el veurem penjat, doncs. Molt bé, merci. I també ens acompanya una jugadora del cadet del Balonmano Granollers. Bona tarda. Bona tarda. Explica'ns què significa per les jugadores del Balonmano Granollers un esdeveniment com aquest. Per nosaltres és algo molt simbòlic, ja que això porta un treball darrere, no? Portem molt temps volent un lloc on nosaltres podem fer balonmano, i és algo molt inoblidable i molt important, ja que és el femení, nosaltres en formem part del handbol femení. És algo que no tothom ho pot fer, i el Mundial aquí a Granollers, on jo per exemple m'he criat aquí, i és algo molt bonic i recordable que aquesta experiència, no, que porta de poder viure un Mundial com aquest. I aquí també hi ha a l'acte aquest inaugural de l'oficina d'atenció al Mundial un xutòmetre bastant gran, no? Sí. Gemma, explica'ns, què s'ha de fer per tenir punteria i per poder marcar un gol? Bueno, això no és algo que es fa en dos minuts o res. Jo, per exemple, em porto des dels 6 anys jugant a handball, i és algo que encara estic practicant al tir, però bueno, el més bàsic és, no, el que solen dir els petits, és simplement fer la L i intentar pues, tindre més equilibri o, com li vulguis dir, més força, i intentar apuntar una miqueta amb els ulls. Ho provem! Ho provem, a veure. Primer jo. Quasi. A veure tu, Gemma. Bueno, igual. Les jugadores segur que ho faran molt millor, no? Sí, molt millor, molt millor. Doncs moltes gràcies, Gemma. A vosaltres. Adéu. Doncs ja ho veieu, les jugadores segur que ho faran molt millor que jo, però bueno, per això encara haurem d'esperar un mes que arrenqui aquest campionat.